totes les decisions, inclòs aquestes, s'han pres de comú acord entre el Ministeri i tots els territoris que tots els dies se fa la reunió, la conferència interterritorial, se fa tots els dies, via videoconferència, on se posa en comú. I totes les decisions van en uníssono, llevat d'on hi havia alto foco de contagio, on s'han pres unes mesures específiques, diferents a la resta de territoris, però això no vol dir que no s'hagi fet de comú acord. D'acord? eh, en tot cas, com dic, les recomanacions estan fetes. Les recomanacions estan fetes. No viatgen si no és imprescindible. Què vol dir és imprescindible? Doncs pues que uno tinga un familiar molt malalt, no de coronavirus, eh? no se m'espanten, sinó de qualsevol cosa en un puesto i vull anar a despedir-se. Aquestes són les qüestions imprescindibles humanament comprensibles altres qüestions no entren dintre de l'imprescindible, perquè això no són unes vacances, això és una emergència sanitària que requereix d'un comportament de la població per a no contribuir a expandir més el virus, ni a portar-lo a altres zones on encara no havia plegat. Eh? Perquè així també el que estem intentant és posar portes al camp intentar que el virus s'expandisca, primer, el menys possible i, segon, el més lentament possible. Aquesta és la qüestió. Per tant, insist, insistisc, tots els poders públics en les nostres competències el que hem de fer és garantir que se complisquen les recomanacions sanitàries. I tota la població ha de complir les recomanacions sanitàries perquè, en realitat, és pel seu bé, també.